El món a RAC1, amb Joan Lluís Garcia. Passen 2 minuts d'un quart de 12 al migdia. Condis t'ofereix la pilota a l'olla. Fermi Puig, molt bon dia. Què tal, joven? Com estàs? Molt bé. Sí? Animat avui. Bé, millor. Bueno. Després del Barça, entenc. Sí, home. Quina alegria, tu. Per fi, veure Déu-n'hi-do, sobretot... Una cosa que s'assembla al futbol, per fi. Exacte. Guanyar està bé, però a més a més, jugant bé ja està. Exacte. Sí. Escolta, colls i punys? Sí. Platillo de colls i punys? Sí, els colls i punys... De què? Normalment els colls i punys són de viram, sempre. De viram, en general. Normalment de pollastre o de gallina, fins i tot també d'ànec, si vols. Depèn de les cultures, La zona de les Landes, la zona més d'Occitània, en aquest sentit, doncs l'ànec té preeminència, i aquí els colls i punys, que també en diem escaldums, en alguns casos, són no necessàriament només els menuts del pollastre o de la gallina, però perquè també a vegades s'aprofita en altres parts. T'explico. Sí. Què necessitarem per fer aquest plat? Tu vés a comprar pedrers de gallina, pedrers de pollastre, compra algun fatxet si ve de gust i t'agrada, compra unes aletes de pollastre, compra colls de pollastre, vale? És a dir, perquè ens entenguem, ha de ser tot del mateix animal, de la mateixa au? Sí, de preferència sí. Ara, si dius, escolta, tinc alguna peça d'ànec, posa-li també. Després hi ha una part molt bona, que és la part de sota del carpó. És a dir, si ara... Com que ells a les polleries filetegen també les cuixes per un cantó, els pits per l'altre, els hi queda la carcassa. La part de vall de la carcassa, per la part del darrere, abans d'arribar al cul, evidentment, és una part boníssima. Allà hi ha un tall que en francès es diu sot lilès, que és el tall del bisbe, que és un petit, un tall rodó, melós, molt tendre. Per tant, aquella peça de carpó també la podeu aprofitar. Molt bé. Perfecte. Colls, i abans, ara ja no es pot, però abans hi havia també les potes de gallina, que desunglades i degudament sucarrimades deixen molta gelatina, eren molt bons. Però, en fi, en qualsevol cas, això que us he dit, què heu de fer? Fem una drecera pilota a l'olla. En aquest cas, rostirem tapat i rostirem a foc baix, però rostirem no al forn, sinó rostirem a foc. Agafeu-vos oli d'oliva, sal, pebres, totes les viandes, una branqueta de fariola, un parell de fulles de llaurer, i aleshores t'agafes les escalunyes. Escalunyes, les xalotes, aquella espècie de cebes normalment grises, petites, posa-n'hi 10 o 12. I agafa un parell de tomacons d'aquests de sucar i posa'ls-hi sencers en allà. Entesos? Tal qual, Tal qual. Pilota a l'olla pur. O sigui, que has de fer un sol moviment, tot a dins i tot allò en marxa. Amb paciència. Tu de tant en tant vas removent, perquè va rostint allò en aquell moment. Entesos? Molt bé. Què farem al final? Quan tinguis allò ben rostidet, les cebes hauran agafat el seu color, totes les parts del pollastre estaran ja aquelles que dius ja està salivant, posi un dit d'aigua i agafa't uns quants xampinyons, els tires a dins, tapes i que acabin de fer. I és extraordinari. Es pot dir platillo, bàsicament, perquè no ens confonguem amb el tema dels platillos. A vegades la gent diu, platillo és un plat petit. No, Sí, allò de tapes, no? No, això no és així. Platillo, bàsicament, és un guisadet, és un guisat que s'acostuma a fer amb peces més aviat petites, en aquest sentit, i que pot combinar amb 1000 coses. Normalment, carns, verdures, fruites, etc, i que, a més, els més coneguts són normalment de l'Empordà, però totes les comarques de Catalunya se n'han fet sempre de platillos. I aquest, concretament, que us dic avui, a la zona del Vallès, eren els escaldums. I que són aquest platillo de colls i punys que avui ens ha vingut a explicar el Fermi Puig. Fermi, moltes gràcies. Vosaltres, Fins la setmana que ve.